Hermen Anglada Camarasa és el pintor de més èxit de la pintura catalana de la seva generació i va ser un dels pintors de més èxit mundial d'aquella època. Ell, de fet, quan va començar a Barcelona, que ell era barceloní, no va tenir prou sort, va fer una exposició que no va tenir gaire èxit i se'n va anar a París el 1894 i allà va haver de batallar moltíssim per obrir-se camí d'una manera gairebé dolorosa. Però va aconseguir, cap a 1899-1900, un esclat internacional rapidíssim que el va portar a exposar no solament a París, sinó a tot arreu, a Viena, a Rússia, a Alemanya, a Anglaterra, d'allà va passar a Sud-amèrica. Va ser un dels pintors de més èxit i més premiats de l'Europa d'aquell moment. Anglada va jugar amb els colors d'una manera absolutament moderna. Estem en aquella època en què la pintura va prendre consciència de que no havia de ser un vehicle per alliçonar, ni un vehicle per mostrar coses ni per explicar històries, sinó que era vàlida en ella mateixa. I això Anglada ho va tenir molt clar i Anglada feia servir els temes del París nocturn, per exemple, els feia servir simplement per canalitzar totes unes simfonies de colors, per jugar amb aquestes 1000 variacions del blanc que van caracteritzar bona part de les seves obres d'aquell moment. I això precisament és el que veiem també en la pintura Casino de París. En el Casino de París, que és una obra de les primeres de la seva època triomfant de França, és una obra pintada a 1900 o finals del 99, que curiosament l'exposa a Barcelona, quan ell ja feia 6 anys que pràcticament no hi vivia, perquè ja fins i tot s'havia nacionalitzat francès, doncs l'exposa juntament amb una sèrie de pintures a la Sala Parés i aquella exposició va ser el primer ressò important que hi va haver a Barcelona de tot aquest ambient postimpressionista de França. I aquesta pintura, concretament del Casino de París, la va comprar un dels personatges de la Barcelona al moment, el comte de Lavern, Pere Grau Maristany, en una època que encara no l'havien ennoblit, però que era un dels grans empresaris de l'època. I aquella obra que després va anar canviant de mans, curiosament va arribar a ser, a finals del segle XX, l'obra que en una subhasta pública feta a l'estat espanyol ha arribat a una cotització més alta de totes, no només de l'Anglada Camarasa, sinó de totes les obres d'art subhastades, en aquest cas a Sotheby's, per la delegació de Sotheby's a Madrid.